El dia de Sant Jordi no, enguany es va vendre més que l'any passat, es va notar que alguna llibreria havia plegat i la veritat que se va vendre més. Els dies abans es va vendre, també, ha augmentat més enguany la venda. S'ha venut molta novel·la catalana, com sempre per Sant Jordi. La novel·la catalana destaca amb diferència de la castellana, perquè també les editorials aposten més per novetats més interessants. El fill de l'italià, del Rafael Nadal, el Premi Sant Jordi, el de Jaume Cabré, i el Fibló, del Sílvia Soler. Aquests són els més venuts en català. Però hi ha hagut la temàtica dels llibres del procés, i s'ha venut molt el de Cartes de la presó del Junqueras, i s'ha venut molt el de els 3 dies a la presó de la Gemma Enrienga i el Cuixart, i Ahí lo dejo del Boyer, que són aquests desenfadats. I localment el que s'ha venut molt és La Tarragona desapareguda, que és un llibre de fotografies antigues. Bueno, els dies després de Sant Jordi hi ha molta feina perquè hi ha tot per col·locar, les capses que venen de les parades, la gent se pensa que és un dia solament i pràcticament treballem després de Nadal fins ara estem treballant per Sant Jordi i ara fins d'aquí un mes o mes i mig estarem treballant per aquest dia.